No sono jo, però t'estimo igual, tècnic. Però per feina. O fa sonar o la lio més encara, Oye. Estava desenxufat, clar, tot encaixa. Llavors, perdó, és que com s'ocorren els tècnics de so, per favor. Aquí la feina oculta. I aquí la nostra benvinguda no compta com a cançó, encara en tenim 2 i mitja. També volem saludar els veïns que estiguin rebent l'eco d'aquests decibels que escopim des d'aquí. En breu podreu dormir. En breu, i si no ho aprofiteu. És que ara tocaria una cançó sexy per a aquells que ens escolten des de casa, però... Joder, si hem parlat de 5 cançons i ens fiquem a tocar una cançó que no hem parlat, qui la toquem? Farem una rumba, us agrada la rumba? Para, no li agrada la rumba? Aquí aquests odien el flamenco, aquí no hi ha ni un quillo. Saludem els quillos que ens escolteu des d'aquí, que esteu en qualsevol plaça de Sant Antoni o Palamós. Què passa, nen? Fem una rumba o no fem una rumba? A veure... Així dona gust. Espera, Això se pot. Sí. Em sentiu? És important,